Hola, me dic Cèlia Vilanova-Altés i avui us presentaré el llibre de El món del Norm. Bueno, els personatges principals d'aquest llibre són el Norm, que és el protagonista, és un xiquet molt despistat i molt entremaliat. El Mickey, que és el seu millor amic, és molt respetuós i molt empàtic en ell. I la Chelsea, que és una noia que és molt xafardera i és la seva veïna. El Norm és un fanàtic de les bicis, li encanten, i un dia se li va ocorrir la idea de comprar-se una nova bici, ja que la que tenia era un poc vella. Tot comença quan un dia van quedar ell i el seu millor amic per jugar a les bicis a casa seva, al seu garatge, i Mickey va xafar una cosa molt valiosa per a la seva família, que eren unes tasses. Entre ells es van enfadar molt, i un dia es van reunir a casa de Mickey per a perdonar-se i així passar el temps. I allí va aparèixer el pare de Mickey. El pare de Mickey li va donar diners per tot el que havia passat i així perquè es pogués comprar unes altres tasses perquè es sentia molt mal. I Norm va decidir no dir-li als seus pares i així acumular diners per a poder-se comprar una bici nova. I a raïl d'aquell moment passen un munt d'aventures i passen un munt de coses. Passen coses bones i passen coses dolentes. Les coses dolentes dificulten arribar al seu objectiu, que el seu objectiu és poder comprar la bici. Us recomano molt aquest llibre, ja que és molt graciós, és molt entretingut i ensenya coses. I ara us vaig a llegir un fragment del llibre que m'ha agradat. El Norm està a punt de descobrir que, quan t'aixeques amb el peu esquerre, pots acabar fent pipi a l'armari del teu pare. Ep, atura't, Norman, va cridar el seu pare, incorporant-se al llit d'una revolada mentre encenia el llum de la tauleta de nit. Què passa? Va musitar el Norm, amb la veu encara pastosa per la son. Es pot saber què estàs fent? Fer un riu, que no puc, va dir el Norm, com si respongués la pregunta més absurda de tota la història de les preguntes absurdes. Al meu armari? Segur que no, i és de l'Ikea, a sobre, va afegir la mare. El Norm estava desconcertat. El vàter ha canviat de lloc, va dir el Norm. Com? Va preguntar el seu pare. Que el vàter ha canviat de lloc, va repetir el noi, una mica més fort. El seu pare l'havia sentit perfectament, però no es podia creure el que havia dit. No, Norman, el vàter no ha canviat de lloc. Som nosaltres els que hem canviat de casa.